què filmem aquest divendres? Jo pensava algun d'esports, per això m'estava posant en forma. Saps què? Bueno, que sigui bo, perquè fa setmanes que explicava una merda. No, el nivell és bo, N'estava donant. Hòstia, el mòbil, on anem? Mana'm! Sí, però no vaig ser jo. Sí, te'l pas del bocamoll, tio. Ja fos? El bocamoll de TV3, posa-t'hi tu. Posa-t'hi tu! Mana! Sí, ens vam apuntar fa un parell de mesos. Ah, sí? I per quan seria això? Tu diuen que la 1 de desembre, més o menys, o el mateix? Pues no, puríssima, no emprenyem. Tu no pots ser una mica abans o una mica després, que és que fotem pont i anem a esquiar i tot això. La becada, tu. Ahir que surt la becada, i el primer és el primer, perquè de pot quan lluria, més o menys, ara si no surt a compte. Diuen que no ho saben. O perquè aquest programa de què va, jo no l'he vist mai. Bueno, l'Albert tampoc, em sembla, però... Perquè es poden guanyar cèntims aquí o no? Diuen que es pot guanyar cèntims, o que pot ser que marxis de... Sí, que els apunti, sí. Sí, si es pot guanyar que les apuntens... Així... El nivell. El nivell és molt alt o no? Perquè nosaltres... Jo tinc 2 graduats escolars i l'Albert en sembla que en té un. L'EGB. Ah, l'EGB. L'EGB, net. Bueno, això és el graduat escolar, no? Però no me'l van donar. Bueno, tenim 3 títols o 4, entre tots plegats. Déu diu que n'hi ha prou. Sí? Sí. Doncs va. Doncs apunten-s'hi. Ja us trucareu. Diu que la data exacta tampoc la saben, perquè com que hi ha tant futbol i tanta tonteria d'aquestes... Sí. Doncs sí, tu, aquí ja tens el nostre correu electrònic al telèfon, no? I ens ho confirmes? Ah, perfecte. S'ha d'entrenar molt per això, no? Diu que ens preparem una mica. Que tens algun llibre, un diccionari el tens, no? Algun llibre trobaré per casa. Si llegim el diccionari n'hi ha prou, no? Més o menys? Sí, diu que amb això ja tenim assegurat almenys 10.000 euros. Oh, doncs anem-hi. Nena, apunta-m'hi, apunta. Ja ens hi pots apuntar. Tu, pot venir a la tieta Remedios, que és que li agraden molt aquestes coses de públic. Sí, que podem portar públic. No passis tampoc, això he de fer un autocar. Bueno, un autocar, ja ens acompanyarà, els fans del racó Albert. Tu, nena, doncs vinga, apunta'ns-hi. Ja ens confirma la data, no? Va, perfecte, doncs. Vinga, ens trucareu. Merci, adéu. L'hem cagada, tio. L'hem cagada. Per què, Perquè sí, com es anar a la tele. Amb 4 graduats escolars, no fotis. Amb 4, un de teu, un de meu i els altres 2 d'aquí. Haurem d'entrenar una mica, no? Ja m'explicaràs, què? Ja com surt. Primer hem de veure el programa, a veure de què va. Això és igual, t'ho expliquen allà. No, tio, però... De lletres, és de lletres. Sí, de lletres, jo era de números, jo. Bueno, ja com surt. Va. Així és aquest divendres que expliquem? Un d'esports. Un d'esports. Molt bé. Vale? Va, ja quedem per ensejar. Va. Tu me'n vaig. Ja ens truquem. Apa, adéu. Em quedo aquí, Molt bé. Adéu. Gràcies.